D'acord, ara anem en quant als títols de crèdit. Els títols de crèdit, el primer que he fet és posar-los en llista en un Word o en el Google Docs del Drive, m'és igual. Ho deixo així centrat, d'acord? Jo ho tinc així. Pot ser això subratllat, com vulgueu. Això ja, en quant a disseny, cadascú pot fer el que vulgui. Pot ser, a vegades passa, que això, per exemple, és més petit i així el nom queda com més gran. A mi subratllat no m'agrada. Això cadascú, vull dir, jo què sé, o al revés, o pot ser tot això com molt més gran, intèrprets. En quant a disseny, no hi ha cap disseny establert, depèn de la pel·lícula i depèn del rotllo que vulgueu. Igual que la tipografia, igual que l'ordre de primer direcció o primer els intèrprets, primer el guió literari o això com vulgueu. Normalment és intèrprets, si no han sortit al principi del curt sí que és el primer que surt al final, però si ja han sortit els intèrprets en l'opening, llavors potser no tornen a sortir, i si tornen a sortir no al principi. Normalment els curts o les pel·lícules acaben amb el nom del director, una direcció o un curt de, i aquí els 18 noms, els noms de tots els components. En fi, pot ser com un curt dirigit per el que vulgueu. Guió literari, intèrprets, guió tècnic, storyboard, producció, so, agraïments, bar Manolo, jo què sé, no sé si teniu algun agraïment que posar o no. Localitzacions, on s'ha gravat, si és Barcelona, a quin barri, no Casa de la Maria a Nou Barris, sinó això, a on. I ja està, i el 2025 aquest sempre queda bé, aquí que si Dinamo Films o Gamba Films o Meu o el que sigui. Total, que ho tinc tot així, vinga, ho selecciono tot, i faig Ctrl C. I ara, aquí en el Premiere, suposem que aquí acaba el curtmetratge, me'n vaig aquí a un espai que estigui negre i me'n vaig a la T, aquí a baix. Llavors amb la T jo ja vaig de punta a punta i faig Ctrl V. I aquí tinc això que m'ha fet aquesta versió rara, cutre, que ara anem a retocar, d'acord? Llavors anem a cridar les propietats, ventana, propiedades, i se m'obre aquí, li faig espai per poder-ho veure bé, i se m'obre aquí coses que puc tocar, per exemple que estigui tot centrat, que estigui el tamany, etc. Per seleccionar-ho tot, Ctrl A. Clicant aquí dintre, estic aquí dintre, Ctrl A. I ho faig, això, centrat. Això mola perquè és a quina distància vols una ratlla respecte a l'altra. Si ho vols tot més juntet o no. Per exemple, així. A quina tipografia, jo què sé, jo li poso la Times New Roman. I aquí hi ha coses que he de retocar. Aquí li he de donar un intro, aquí un altre, i ja li vaig donant com forma. Això, per exemple, en negreta. I la mateixa forma que li he donat al Word, doncs sembla ser que l'he de tornar a fer aquí. Guió literari. Però ja veieu que se m'acaba aquí i això és un problema. Llavors, compte amb això que faré. Fixeu-vos, he de tenir això seleccionat. I ara el que faig és, aquí a Propiedades, hi ha Aspecto, hi ha Texto, Aspecto, que no m'interessa. Alinear i transformar, aquest m'interessa. I fixeu-vos, ho pujo cap a dalt, valent, no sé si us anirà a vosaltres, i a l'hora que ho pujo, per aquí allargo. Aquesta és la clau. Ho pujo molt, ho allargo. Ho pujo molt, ho allargo. I crec que ja està a punt d'acabar. I ho allargo. Si vull continuar retocant coses, en comptes d'aquí de la fletxa, li dono a la T i això. Intro. Això negreta, que estava a dalt.
Aquí. Ara vull retocar més coses de dalt, Agraïments especials, també en negreta. Pujo i negreta. I és dedicar-li un temps. Res, és fàcil de fer, però és una mica conyazo. I així vaig fent. Crec que també, en comptes d'aquí, crec que també ho podeu fer per control d'efectos. Sí, mira, per aquí també ho podeu fer. I potser és més fàcil de fer. Bueno, podeu tocar la posició per aquí o per allà, o per aquí. Llavors, en recordeu-vos, això és com quan fèiem el croma. Jo me'n vaig aquí al principi, estic en el primer fotograma dels títols de crèdit i en el primer fotograma, òbviament, vull que això estigui a baix de tot. Doncs vinga, l'emputxo cap a baix. Estic en el primer fotograma, i que desaparegui de la pantalla. I ja està fora. I marco posició, que és aquest rellotget d'aquí. Clac, posició marcada. Ara me'n vaig una mica endavant, jo què sé, un minut endavant o així. O no sé, random, jo tiro endavant i a veure què passa. I aquí, en aquest fotograma, el vull super a l'altra punta, a dalt de tot. I ja se m'ha format aquí el fotograma clau. I ara anem a veure què tan ràpid va. Li he donat el play, crec que va una mica de pressa. No passa res. És tan fàcil com agafar aquest diamantet i emputxar-lo cap allà. I a veure ara. Què tal va de ràpid? Li dono el play i va quasi que més ràpid que antes. No passa res. El que puc fer és fer-lo més llarg d'aquí i emputxar el diamantito cap allà. I provo. I si així m'agrada, ja està. Ja tinc els títols fets. Després a baix posaré la música en qüestió i ja està.